que m'ha dit que s'engegava per aquí dalt. Sí, per aquí. Aviam on la puc posar, que pugui quedar dissimulada. Ja està. Ho posaré aquí dintre. I si enrunen aquí, doncs ja s'escoltarà. I si veig que se me'n van cap allà, doncs agafo un gerro i me l'emporto cap allà. I ja està. A la butxaca i quan sigui l'hora, fas. El grup teatral de l'Associació Cultural Recreativa de Fals ha portat aquest diumenge a l'escena de l'Orfeó Calellenc l'obra Método 33, una nova obra dins el 42è concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella. Un text original de Francesc Parcerisas i Lluís Toneu. Es tracta d'una comèdia d'intriga, emocions i tot un seguit de malentesos que no deixa indiferent ningú. Diga! Carlota, ¿eres tú? ¿Ya has llegado? No, ahora estoy por el camino. ¿A usted qué le parece? Si no hubiera llegado no le habría contestado, ¿no? Es verdad, qué tonta soy. Ai, si ho sapiguessis. Ramon! Què? Ramon? Què? Escolta, segur que no hi ha ningú? Que no, que només venen les caps de setmana. Entra! I l'alarma? L'alarma està espatllada i fins divendres no la arreglen. Per això som aquí. Ai, que et cremaràs. Que em cremaré? Ui, vine aquí! Doncs miri, vostè sembla que és una mica babau. Què vol que li digui? I el seu company què? Què, senyor notari? Ja estem millor o què? Ara vaig una mica escaldat. Pues sap què li dic? Que em sembla que vostè és una mica maniquita. Això de tan escaldat no ho entenc gaire. Amb nosaltres tenim Francesc Parcerisas, el director d'aquesta obra. Ets dramaturg, escriptor, director i avui actor d'aquesta comèdia. Sí. Com us va sorgir la trama? La trama aquesta, bé, quan va passar això de Método 3, vull dir, tota aquesta història, em vaig inspirar amb això, no? Llavors, jo havia llegit una notícia al diari de que havien entrat uns atracadors a la Cerdanya que s'hi havien passat 2 o 3 dies a la casa, no? I llavors vaig pensar, si lliguem una cosa amb l'altra, igual podem muntar una obra de teatre. I això és el que vaig fer. Del poble d'on veniu, és un poble molt petitet, Sí. unes 300 persones. Sí. Com és que hi ha tanta afició en un poble tan petit pel teatre? Bé, suposo que el teatre és una cosa que s'ha conreuat molt als pobles, ja d'antigament al recer dels centres parroquials i tot això, no? Nosaltres l'any que ve, el 2017, farà 60 anys que gairebé es fa teatre ininterrompudament allà, no? I abans, anteriorment, ja s'havia fet alguna cosa, no? Però que vull dir que ja hi ha una trajectòria seguida de teatre des de l'any 57. Doncs moltes gràcies, molta merda pels projectes que us vindran i ens veiem a la cloenda del concurs en el maig. Molt bé, gràcies a vosaltres. Enhorabona per l'èxit que heu tingut aquesta nit i jo us volia fer un seguit de preguntes, d'acord? Doncs jo volia saber com porteu aquesta experiència en fer aquesta obra durant molt de temps. O sigui, quina és l'experiència que viviu? Home, fer-la cada vegada més és molt divertit. Sí, abans els assajos eren molt divertits i cada vegada fer-la tu passes més bé, estàs més relaxat. I veieu que el públic es diverteix i dona senyals de riure i que s'ho passi molt bé, ho veieu? Sí, i tant, sí. El públic entra i sí, s'ho passen bé, riuen. Sí, molt bé. I com porteu el tema dels assajos? Són durs o el director és molt estricte? Una vegada està rodada, llavors ja els assajos són mínims, més que tot recordar el text ja està, no? Ara, evidentment, fins que no la tens en marxa i no has fet 2 o 3 representacions com a mínim, evidentment, no hi disfrutes el que hi disfrutes després, perquè vas molt més tens, no? Clar, en el meu cas també és diferent perquè, a veure, jo normalment no el faig, el paper. Jo sóc el director i en sóc l'autor, no? Però, desgraciadament, fa un mes la persona que feia el meu paper va patir un ictus
i les 3 últimes representacions que teníem programades he hagut de suplir-lo ràpidament jo, no? Volia saber això del tema que traieu en la política. No heu trobat alguna persona dir que jo sóc del PP, cuidao? No? No he trobat No. Cap persona s'ha Ens en fotem queixat? de tots. No, suposo En general. que deu ser que si ho és, pues ho amaga. No ho amaga. Al cap i a la fi no diem cap mentida. Bueno, doncs que sapigueu que m'he divertit molt. Això és el que esperem. Y bueno, doncs, muchas tardes y buenas gracias. I ens veiem a la cluenda de premis. Molt bé. Molt bé. Bé vol ho direm això, també. Puedes hablar en castellano, en catalán, en gallego, que yo lo entiendo todo, ¿eh? Con el catalán.